Norma en Terol. Bueno, me agradaba el món del motor i, bueno, per fer algo referent a això. Així és el primer any. A veure, jo faig tandes, lleures, per la meva compte i això, però amb una copa així una mica en sèrio, aquest any és el primer. Bueno, m'agraden els cotxes d'escalèstric, les motos, l'enduro, i bueno, tot el que va referent amb el món dels cotxes i les motos. Avui no, demà a veure la carrera sí que vindran. Passar-m'ho bé i bueno, si fem alguna posició al pòdium, millor. Pues lo mateix, a veure si podem arribar al pòdium, si no, pues passar-lo bé i acabar sense fer res al cotxe ni a mi. Home, perquè dintre del món aquest es pot fer, és econòmic.